Molt bona nit. En primer lloc, agrair-vos a totes les persones que aquesta nit ens acompanyeu, que esteu aquí en aquesta concentració convocada per al Consell de les Dones, l'Ajuntament, i que s'està reproduint també en moltíssimes ciutats d'arreu de Catalunya i arreu de l'estat espanyol. Davant l'increment de la violència masclista que estem patint, amb 36 feminicidis durant aquest any 2021, davant els darrers assassinats d'aquestes últimes setmanes i davant la confirmació de l'assassinat d'Olivia, una de les nenes desaparegudes de Tenerife, com a una manifestació de la violència vicària, des de Santa Coloma de Gramenet volem expressar el nostre rebuig a la violència masclista, la nostra solidaritat en les persones que la pateixen i defensar el dret de les nenes, els nens i les dones a una vida lliure de violències masclistes. El crim execrable que es va conèixer avui, l'assassinat de la petita Olivia i la desaparició de la seva germana, Anna, ens posen davant dels ulls una altra pràctica dels homes que exerceixen violència masclista contra les seves parelles o exparelles, la violència vicària, consistent en fer mal a les dones instrumentalitzant a les filles i fills. Fer mal a la mare a través dels seus infants és una de les manifestacions més cruels perpetrades pels agressors masclistes. Homes educats en el patriarcat, que consideren les famílies objectes de la seva propietat. També ahir coneixíem l'assassinat d'una dona jove, mare d'una criatura de 4 mesos, a mans del seu excompany. Comprobamos con horror e indignación como en las últimas semanas se están sucediendo los asesinatos machistas. Estamos asistiendo a un fenómeno que ya hacíamos anuncio, y es el hecho que una vez en los restricciones movimientos a raíz de la pandemia empezaron a relajarse y las mujeres volvieron a disfrutar de mayor libertad, asistiendo a incrementos de las agresiones y los asesinatos machistas, ya que las agresiones sienten lo que consideran una pérdida de control sobre las mujeres como consecuencia del estado de excepcionalidad y del aislamiento al que estaban sometidas muchas de ellas. Ante esta situación, desde el Ayuntamiento de Santa Coloma de Gramenet, conjuntamente con el Consejo de Donas de la ciudad, hemos convocado esta concentración para expresar el rechazo más enérgico a la violencia machista en todas sus manifestaciones y en apoyo a todas las víctimas de violencia contra las mujeres, por todas las mujeres asesinadas y por las supervivientes. A pesar de todos los esfuerzos del movimiento feminista, de las instituciones y de los diversos ámbitos sociales para erradicar las violencias machistas, tenemos aún por delante un reto enorme: transformar la sociedad y acabar de raíz con las desigualdades estructurales y la violencia patriarcal. El rechazo social contra las violencias machistas es cada vez mayor, pero hay que continuar fortaleciendo el compromiso común para erradicarla, por el derecho de las niñas y las mujeres a una vida libre de violencia machista. Pro feminicidis, pro violencia vicaria, ni una menys.